Així nos tracten els valencians. Governe qui governe, sempre nos deixen fora. No entenc els majors. Sempre m'han dit que puc parlar en valencià, però no me deixen utilitzar el que jo conec. El de ma mare, el de mon pare, el del meu iaio. No t'has donat compte que no ha canviat res en estos 4 anys? Manantes socialistes des de Madrid i Barcelona nos diuen com havíem de parlar. Manant el PP des de Madrid i Barcelona nos diuen com hem de parlar. Només nosaltres podem canviar-ho. Alcem la veu en Madrid. Els valencians en veu i en vot. Decidixes tu, Unió Valenciana.